i és que mai havia parat. Les 3 sentències promulgades pel Tribunal Suprem espanyol han estat la darrera agressió contra la nació catalana i, en aquest cas, contra un dels pilars fonamentals per a la convivència i la cohesió social. I precisament per això, les institucions judicials espanyoles han decidit promulgar aquestes 3 sentències. No els interessa que el català sigui la llengua vehicular del poble català. No els interessa una societat unida i coordinada. Només els interessa la divisió i la confrontació per així poder mantenir els països catalans sotmesos a la corona espanyola. La llengua ha estat el cavall de batalla per als espanyols i francesos des de fa més de 300 anys. El decret de la planta, les prohibicions de parlar i emetre català per llei, la utilització del globalisme ha fet de la llengua de terres valencianes per a dividir la nostra nació. Els taxes i dret al País Valencià, entre d'altres. Entitats centrals dels estats espanyol i francès tenen molt clar que la nostra llengua és fonamental per al reconeixement dels catalans com un poble diferent, com una nació que mereix el mateix respecte que la resta i que, per tant, aspira a convertir-se els propers anys en un nou estat lliure i democràtic. El sistema d'immersió lingüística ha estat un dels pocs avenços socials i nacionals que hem tingut els catalans del Principat, gràcies al sistema autonòmic i per això, ara, un tribunal espanyol se'l vol carregar. Finalment, l'espanyolisme ha acabat creant un problema del no-res. El seu nacionalisme excloent, centralista i dretà ens vol portar al conflicte social per evitar així el verdader conflicte, el nacional. Creant fractura entre els catalans, creuen que aturaran la possibilitat d'avançar cap a la plena sobirania nacional dels països catalans. Per altra banda, ens trobem amb el trist paper del partit que ens ha de governar els propers 4 anys. Les darreres declaracions dels portaveus de Convergència i Unió, minimitzant els efectes de les sentències, només serveixen per a mantenir dormida la societat catalana i immersa en un autoengany perpetu. El partit d'Artur Mas ens vol fer creure que amb Espanya encara hi ha alguna cosa a fer, quan saben perfectament que no és així. Des de la candidatura d'Unitat Popular fem una crida a la societat gironina i catalana a ser valents i defensar el que és nostre. L'aplicació de les sentències del Tribunal Suprem espanyol no són només responsabilitat dels mestres i professors, sinó de tota la comunitat educativa. Pares i mares, alumnes, professors, mestres i tota la societat estem obligats a desobeir les seves lleis. Si som valents, aconseguirem els nostres objectius. Si lluitem, guanyarem. Per una societat cohesionada, sí a la immersió lingüística. Per un país digne, no a les sentències de tribunals espanyols. Per una nació lliure, independència i socialisme. Independència i llibertat.